com un històric que recordarem sempre, aquelles 2 setmanes de les residències. Han estat moments en què teníem molt clar què és el que volíem fer, no? Però és que no podíem fer-ho. Llavors teníem molt clar que havíem de fer accions que es quedaven aturades i han estat uns mesos molt complicats. Hem après moltes coses, ens hem hagut de posar un casc, un barret diferent, dins de les nostres competències, fer tot allò que fos possible per ajudar a la ciutadania. Hi havia competències que els hi tocava de ple, com era el tema de serveis socials, per exemple, que era en primera línia, la UAC, que era també primera línia. Hi ha altres serveis que no érem de primera ni de segona, i potser fins i tot ni de tercera, però que tot i així havíem de fer una sèrie d'accions per ajudar a que tot això passés de la millor forma possible. Crec que era important explicar aquest context perquè ens posa una mica al lloc de què hem pogut fer i què se'ns ha quedat per fer que estava a punt de fer-se realitat, no? És suficientment important aquesta pandèmia per posar en context això. Vale, jo aniré fent una miqueta un repàs de, com deia al principi, competencialment, què hem fet des de les diverses àrees que jo porto. Tot i així, és possible que em deixi alguna cosa, o si teniu algun dubte, doncs al final obrim el torn de paraules i podem resoldre algun dubte o alguna cosa que no haguem explicat i que em vulgueu saber. Bé, com que jo no vaig estar a la darrera assemblea tampoc, perquè ara no recordo, crec que va ser un tema de salut, precisament, i no vaig poder estar a l'assemblea, doncs el meu resum serà una mica més, sembla que serà una mica més allargat. Bé, començo per memòria històrica, d'acord? Vam fer aquella adhesió a la xarxa contra el feixisme, el Mai Més, de l'amic de Mauthausen, que és una adhesió que s'ha signat al conveni. Evidentment, amb el tema de Covid no hem pogut posar en marxa tot el que podíem, però que això ens ha de portar als instituts a poder fer aquesta feina de prevenció del feixisme. D'acord? Amb això teníem previst al maig un viatge a Mauthausen, perquè era el 75è aniversari de l'alliberament d'aquell camp. A Rubí tenim 11 persones deportades, totes van passar per aquell camp de concentració, si no per Mauthausen, per Gusen, o Gusen 2, que eren dels annexos que existien. Aquest viatge no es va fer i el que sí que es va fer és una cerimònia virtual, no? per fer aquest acte d'homenatge. Per fi vam aconseguir tancar l'agermanament amb els guiamets. Crec que és un gran encert aquest agermanament per tot el que ha de portar-nos de cara al futur. El que no hem pogut complir són aquelles dates que volíem de fer la signatura oficial i la visita als guiamets i la visita als guiamets aquí amb la família de la Neus. El que és important és que es va aprovar l'agermanament, el que és important és que això ja té forma i el que és important és que a dia d'avui ja estem treballant per tancar les dates per poder fer aquests retrobaments entre els municipis. Això també està fet amb mirada a futur per temes de recuperació de memòria històrica, però també temes culturals, de cultura popular. Llavors, sempre tindrem alguna cosa que fer amb els guiamets i els guiamets sempre alguna cosa amb Rubí. Abans del tema Covid, vam enviar unes cartes per retirar les plaques feixistes que encara quedaven a Rubí, crec que eren unes 13. Es van enviar les cartes. Havíem de fer un segon enviament per revisar que s'havien enviat aquestes cartes i tal, per tenir una garantia de que les comunitats de veïns eren coneixedores que s'anaven a retirar aquelles plaques. Arriba aquest tempo de Covid i això es para. Si tot va bé, al setembre enviem aquesta segona carta i el curs d'aquesta acció és que abans de final d'any aquestes plaques siguin retirades. Així que això ho tindríem també a punt. Una cosa que també se'ns va parar pel tema del Covid és el refugi antiaeri que s'està acabant de... Sabem que està allà, un refugi antiaeri al costat de l'edifici del Bullidor, però manquen unes accions amb georadar que precisament el dia que es van confinar, aquell mateix matí, van fer una cata visual per veure si trobàvem la ubicació, la porta d'entrada. Això va quedar aturat, però és una cosa que es posarà en marxa tan aviat com sigui possible perquè la Universitat de Barcelona està al darrere, vull dir, hi ha moltes ganes de tirar això endavant
i perquè els recursos ja estaven posats. La Stopper-Steiner, ja ho sabem, no va poder venir al Gunter Demic pel tema de la Covid, era pel 9 d'abril. La notícia és que les tindrem, les podrem posar, estem tancant dates. Aquestes llambordes ja estan al Memorial Democràtic. Aquesta setmana hem tingut reunions, avui és dimarts, doncs ahir vam tenir ja una reunió, tindrem una altra reunió a finals d'aquesta setmana i tan aviat com puguem farem l'anunci del dia en què podrem tenir les llambordes i fer aquest homenatge a les 11 persones deportades de la nostra ciutat. La plaça Neus Català. La setmana passada es va per fi constituir la comissió del nomenclàtor, que és qui ha de posar ordre en aquesta acció. No puc dir un tempo, però sí que puc dir que ja està en marxa. Des de la setmana passada està posada en marxa aquesta comissió de la plaça Neus Català i la comissió de feminització del nomenclàtor de la ciutat. Bé, a més d'això, ha fet reunions que tenien a veure amb llibres de memòria històrica, exposicions que es faran al museu, que s'havien d'haver fet i passarà al gener. Teníem xerrades previstes. S'estaven fent altres coses que amb el tema de la Covid han quedat aturades. Canvio de competència, parlo de participació. Avui mateix hem hagut de comunicar que el procés participatiu de pressupostos 2021, és a dir, tot el procés que havíem de fer amb la ciutadania durant aquest any 2020 per destinar 250.000 euros a accions durant el 2021 escollides per la ciutadania, no ho podrem fer. No ho podrem fer donat les circumstàncies, les mesures de distància social i d'agrupament. És a dir, no podem fer una tasca amb la ciutadania físicament, presencialment, perquè el que volíem era pujar el número de persones que participaven i pujar la qualitat d'aquesta participació, donat que no era viable i que ja estàvem en un timing que no era possible. Es va prendre la decisió fa cosa d'un mes més o menys amb l'equip de govern, ho vam parlar col·legiadament i es va arribar a l'acord que no tenia cap sentit fer-ho. El que sí que estem treballant encara és que l'edició de processos participatius per infants i adolescents, aquests sí que es facin, perquè sí que encaixaria, perquè va a través del Consell dels Infants i dels Adolescents, la part telemàtica és molt més fàcil, la dinamització és diferent a la d'altre procés. Tiene el micrófono apagado, el Pau. Pau, tienes el micrófono apagado, no se escucha. ¿Cuánto rato hace? Lo tengo... Un rato. Des del Consell d'Infants, jo ja m'he perdut. Consell d'Infants. Deia que el Consell d'Infants és qui, juntament amb qui dinamitza el tema de la participació, sí que encaixaria i sí que podríem fer aquest procés participatiu. Però encara ho hem d'acabar de tancar. Tan aviat tinguem 4 detalls que ens confirmin que sí que es podrà fer, tirarem endavant. La intenció és fer-ho, tot i la Covid-19, amb les mesures que haguem de tenir. Llavors, parlava, sí que tindrem processos participatius normatius, és a dir, aquells que tenen a veure amb normes, ordenances que es posen en marxa i que la ciutadania podrà accedir al contingut i fer alguna proposta, fer alguna aportació i poder participar. Això serà tot molt telemàtic, no estem inventant res, ja es fa servir a altres ciutats, però sí que és una cosa que reactivem i que es quedarà. És una cosa que es quedarà, que cada any aniran sortint aquests processos participatius normatius, que els diem. Participació que estem fent també és el seguiment d'aquelles propostes que l'any anterior ja es van aprovar i que es començaran a implementar ara. Es fan reunions de seguiment per veure com està. Ja us dic, ara mateix són tot coses molt administratives del procediment. A partir del setembre, és a dir, del setembre fins al final d'any, algunes d'aquestes accions començaran i finalitzaran i estaran executades. Altres, pel seu volum, és molt probable que passin d'any. Això és habitual, és normal, en processos participatius, quan els imports són elevats. Bé,
Transparència. Aquella bona notícia que vam tenir de que Rubí per 5è any consecutiu, és a dir, el primer també que estem nosaltres, on mantenim aquest segell de l'Infoparticipa que diu que la web de l'Ajuntament de Rubí doncs, té el més alt estat de transparència del cànon d'aquesta entitat. El que té de valor afegit aquest any és que canviaven, els criteris eren molt més exigents i a més entrava el síndic de greuges a l'hora d'avaluar. L'hem tret amb un 95 amb 83, la nota d'acord era un 95%, tenim un 95-83 i no tenim el 100% perquè ens manquen les cartes de serveis, que les aprovem al setembre, i els indicadors de compliment del PAM, que això, si va tot bé, ho tindrem a finals d'any. És a dir, que amb el que ja tenim i amb allò que estem acabant d'implementar, l'any vinent hauríem de tenir per 6è any consecutiu aquest segell de qualitat amb un 100% de la puntuació. Estem treballant en un reforç tècnic de tot l'equip per poder millorar aquesta transparència. He de dir, al final ho diré, s'està treballant, s'està fent molta feina, sobretot s'està donant molt de pes també en el tema del dret d'accés a la informació. Hem creat l'Oficina de Governança de Dades. Què vol dir això? Que les dades que l'Ajuntament publiqui a través de l'Open Data, de dades obertes i a través de transparència, són dades que tenen un filtre de qualitat. Són dades que per normativa estem obligats a publicar, però seran dades que també tindrem iniciativa, tindrem proactivitat a l'hora de dir aquest conjunt de dades que són qualitatives poden sortir perquè la ciutadania les conegui i fins i tot perquè la ciutadania en pugui fer un ús que en surti un benefici. Com deia, les cartes de serveis que s'estan treballant i que les tindrem aprovades i una cosa que estem treballant també que és el tema d'estar a les xarxes socials d'una forma pedagògica, d'apropar a la ciutadania el tema de què és la transparència, què és el govern obert, què són les dades obertes, què és el dret a l'accés a la informació, explicant molt què és això de la transparència. I una cosa molt important és el codi de conducta. El codi de conducta ja el tenim en tràmit tràmits interns jurídics perquè vagi ja a ple. És un codi de conducta que agafa el codi de conducta base de la GENE i hem fet 2 afegits. L'afegit és que s'inclouen els assessors, aquells que són eventuals, i tenim una comissió de seguiment d'aquest codi de conducta que està formada pels partits que formen part ara mateix del ple municipal, perquè amb això farem que el codi de conducta sigui viu, que sigui orgànic. No passarem mai de 0 a 100 amb aquest codi de conducta. Avui, demà no passarem de 0 a 100, però ens ajudarà aquesta comissió a anar millorant. Bé, la darrera àrea és molt extensa, que és ciutadania i solidaritat i cooperació internacional. Aquí hi ha hagut una situació molt complicada, que és el tema, com deia, com havia afectat. Aquí sí que no sé si és una primera línia, però des de solidaritat i cooperació internacional sí que tenim col·lectius, associacions de migrants, que són col·lectius de per si ja més vulnerables. Doncs sí que hem fet un acompanyament, hem publicat algunes mesures en diversos idiomes, els hem estat contactant per veure com estaven, facilitant interactuar també amb serveis socials, una mica fer de pont perquè tot fos més ràpid i senzill. Hi ha molta feina a nivell intern, s'està acabant d'enllestir la guia d'acollida, que estarà en diversos idiomes, s'està treballant amb aquell punt d'informació i orientació a persones sol·licitants de refugi i asil. Ha estat una mesura superimportant que la tiréssim endavant al desembre perquè comencés al gener, perquè ja era important de per si tenir aquest conveni amb la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat per donar suport a aquestes persones que han quedat fora del programa estatal de refugi, perquè amb la situació de Covid hem pogut aixoplugar un conjunt de persones que ho tenien molt difícil per tirar endavant. Així que ha estat hem tingut molta sort que allò ho tiréssim endavant en el seu moment perquè aquesta Covid ha posat de manifest, ja ho sabem, situacions molt complicades de moltes persones i crec que això ha ajudat una mica a poder tirar endavant algunes situacions.
Bé, s'han reprès ara la primera acollida. Una de les coses que fa és unes formacions a persones nouvingudes de mòdul de català, mòdul de drets laborals i mòdul d'entorn. Això es va aturar, però tan aviat com hem pogut s'ha posat en marxa de nou amb les mesures de seguretat adients perquè aquestes persones puguin acabar aquestes formacions, perquè acabar aquestes formacions dona dret a un certificat de primera acollida, que això ajuda molt per temes de reagrupament, per tenir després drets de ciutadania. Bueno, ajuda que aquestes persones, doncs, el seu procés d'inclusió a la societat tiri endavant. Tan aviat com s'ha pogut restablir aquestes formacions, ja s'estan fent, per ajudar aquestes persones a assolir aquest objectiu, que ja de per si és un gran esforç en una situació de normalitat, doncs ara més encara. Bé, em saltaré algunes coses, però podem entrar després. El tema antirumors és un tema que seguim treballant a nivell intern, perquè és un compromís que tenim amb les entitats, es continua treballant. S'ha fet aquest mes de juny un treball per les parts i amb les persones refugiades, vídeos, webinars, contes per nens, exposicions virtuals, que no és fruit d'un dia, són coses que ja es van començar a treballar abans de la pandèmia i són coses que eren per estar durant tot un mes a la ciutadania. Ha passat el que ha passat, jo estic molt content amb l'equip tècnic que ha aconseguit donar-li la volta a tot això i que a Rubí haguem tingut aquest mes de juny dedicat a les persones refugiades. S'estan fent tràmits, com deia, a nivell intern pel tema de les convocatòries de les subvencions per sensibilització, les convocatòries per projectes de cooperació. L'any passat no hi va haver, estem fent tot el possible perquè aquest any sí que el tinguem. S'ha treballat amb les entitats de Rubí que treballen amb persones refugiades per tenir una interlocució més viva. I una cosa molt important, les activitats d'educació per la pau, que això normalment no se sap molt, però tenim una sèrie d'activitats d'educació per la pau i el desenvolupament que es treballa amb nanos de primària i secundària, segons l'activitat. Doncs això ha continuat. El tema Covid ha modificat tota aquesta feina, però s'ha continuat oferint. Amb els casals que ara es faran al juliol s'aprofitarà per ficar també aquesta temàtica, no l'obviem. Llavors, aquest compromís existeix i s'està duent a terme i és una que anirem recuperant a mesura que recuperem certa normalitat. I a partir del setembre ja veurem com va tot, recuperarem tot allò que presencialment no hem pogut. No només en cooperació i ciutadania, sinó a tots els àmbits. I des d'aquí sí que m'agradaria, ho he dit abans, que ho diria al final, és agrair a tot l'equip humà que hi treballa al darrere. Jo soc el regidor d'aquestes àrees, però tècnicament hi ha unes persones que han donat el 300% i que han fet que avui jo pugui explicar totes aquestes coses. Són persones que ens hem reunit virtualment i presencialment si ha calgut amb les mesures de seguretat, que ens hem trucat a hores intempestives, que han sortit coses i les hem solucionat, que hem signat molts papers per poder tirar endavant moltíssimes coses i és un plaer tenir aquest recurs, aquest perfil humà en aquestes àrees. Jo he parlat moltíssim, m'he passat dels 10 minuts, ho sento, però tenia molt a dir perquè no va vindre a l'altre i el que espero és que la propera assemblea sigui per donar l'ok, el visto, el xec a totes aquestes accions que ara estan en marxa però que evidentment encara en queden moltes més per posar. Una cosa que he portat, ho porto a una motxilla, és el pla de mandat. Vull dir, és la nostra Bíblia, soc ateu, però aquestes coses ens entenem tots. És aquell llibret que portem dient «Esto lo tenemos?» Sí, doncs ja comencem a tenir coses ja fetes. El codi de conducta no és només programàtic nostre, està al PAM, això ja ho tindrem aquest any. Vull dir, hi ha coses que s'estan posant en marxa i que està fent un esforç molt important per això. Jo ja callo, que ja he parlat massa, i crec que l'Andrea havia de fer un recordatori d'alguna cosa. Gràcies,